Un nou dia ha començat, em llevo al teu costat. Respires lentament, un nou dia t'ha abraçat, et lleves i no... Clar, aquesta activitat és com una activitat que vol fer de pont entre l'alumnat de primària i secundària. No? Els alumnes que l'any passat van deixar l'escola, doncs ensenyen el que fem aquí i cantem junts, perquè bé, cantar és una activitat molt potent, no? de pertenència, potser, no? De pertany en un grup. Cantar junts, no? És una activitat que ens fa sentir que tots som un, no? En junt farem una gran com cantata amb les escoles i l'Institut de Montbot. Perquè a final de curs cantarem més d'una escola i cantarem cançons. I això serveix per conèixer-nos amb els altres i que decidim on volem anar i a quin institut. Les tres escoles de Montbui, les tres cicles de Montbui i el primer de l'ESO de l'Institut. Doncs es fa un projecte conjuntament amb totes les escoles de Santa Maria de Montbui i amb l'Institut. I crec que és un acte que ajuda molt a que tots els alumnes se puguin conèixer entre ells, ja que l'any que ve es trobaran tots, els de 6 que faran primer d'ESO, però també convenen els de segon d'ESO que també participen aquest any. Ens trobem amb alumnes que d'entrada normalment no ens trobem, si no és al carrer, no? I de l'altra, l'institut ens obre les portes a que aquests alumnes doncs, puguin conèixer doncs, una miqueta doncs, els que s'hi trobaran els anys futurs i potser els mestres que hi ha també de música allà. Per tant, sí, és positiu, jo crec. Us agrada cantar? No. Sí, sí. Sí? Sí, m'agrada. Per què sent bé? Sí, perquè és com cantar tots a la vegada i després que està bé i és bonic. Sí, a mi també ens agrada perquè és un moment que estem tots junts i on podem com disfrutar i cantar. I quines cançons esteu fent? No, ara l'escriurem, que és la que hem cantat ara, i la del meu gust de la vida, del petit poet. Bueno, una cosa que teníem clara, que les cançons fossin en català, després també la descriurem, musicalment ens agrada bé a tots, no? És una cançó bonica, i també parla una mica, no?, com descriurem, que parla també una mica el futur, o el que ha passat, una mica després, no?, el procés de la vida al final, i és el que estan fent l'alumnat, no?, amb aquesta escola, l'any que ve començaran escrivint, no?, aquesta etapa de la seva vida a l'institut, i creiem que és molt, molt adient aquesta cançó per aquest concert en concret. I quina s'agrada més d'aquestes tres cançons? La d'escriurem. A mi m'agrada molt d'escriurem perquè és molt bonic. A mi també m'agrada la trompa d'escriurem. Però totes estan molt bé, totes estan molt bé. A mi, la trobarem. Però l'instrument m'agrada molt la melodia. Acabeu d'ensenyar una cançó, com es deia? Somriurem. Somriurem. I feu més cançons? Sí. La d'escriurem i el nou està a la vida. Del petit príncep. Per què el nom del projecte? Encanta't. Doncs mira, tot va sorgir que estàvem en una reunió presencial entre tots els mestres, tant de les escoles com de l'institut, i bueno, pensant de veure si triàvem un nom una miqueta que ens pogués representar en aquest projecte. I d'una banda el que fem és cantar, i per l'altra ajuntem grups. I bueno, és una barreja entre cantar i ensemble, que és un conjunt de músics que música, no? Diversa, doncs hem cantat. I llavors, com dèiem, amb aquest concert, pensant noms, vam dir Encanta't, no? Per jugar amb aquest doble nom, el valor del cantar, no? El poder aquest que té el cantar, i encantats d'estar junts, o estar contents d'estar junts, o de conèixer-nos, o de passar una estona junts.